L'Ajuntament de Puigcerdà du a terme aquestes setmanes una campanya de sensibilització entre els veïns i visitants per tal de salvaguardar la vida de les dues noves cries de cigne que hi ha a l'estany. La campanya va especialment dirigida als propietaris de gossos, ja que en altres ocasions en què els cignes han tingut cries, alguns animals de companyia que passejaven desligats els han atacat i les han matat. És per això que l'Ajuntament ha penjat cartells a l'entorn del llac i ha mobilitzat a la policia local i algun voluntari per tal d'evitar aquests atacs. I els mateixos ciutadans doncs, han tingut cura de que quan han vist algú que anava amb el seu gos deslligat, dir-li, doncs, a la millor manera possible, si sisplau, lligueu el gos, perquè tots els ciutadans ens estimem molt els nostres cisnes i volem que arribin a cap. Bé, van néixer 5 aquest any, de 5 ens en queden 2, precisament avui, ara mateix me'n vaig aportant al veterinari un, que aquesta vegada no ha sigut el gos, sinó un ham de pesca que té a dintre el coll. I és que la pràctica de la pesca, que està permesa a l'estany, també ha generat problemes amb el consigne. També és un altre greu problema aquest, no? Que no solament els gossos, sinó que la gent que pesca, de vegades, quan els cisnes s'acosten, no té la suficient precaució de recollir de seguida doncs, el fil de pescar, i llavors ells, com que tot el que es mou per dintre el llac ho piquen. L'objectiu de la regidoria de Medi Ambient és anar consolidant i fent créixer la colònia de cignes, per tal que l'estany de Puigcerdà recuperi la imatge d'anys enrere, quan la presència d'aquests animals era molt més important.